a donar-li un premi perquè ell ha guanyat el logo de PES. De acuerdo, que puja Toni. Ah, ja està Toni. Aleu. Tinesa del Bar Vermut, vale? Ara traurà mai per a dos persones, un sopar per a dos persones, vale? El número... Joan Monpó Jiménez, de la quinta del 82. La guardem i ja li donarem. Vale, un altre número. Per a dos persones. Olga Climent Requena, de la quinta del 2004. Per a dos persones en somnis, gentilesa de somnis. El número 569 és Nacho Perucho Mira, de la quinta del 87.
viatge, vale? Vale, un número, el últim ja, vale? Esto sí que ya se mandan a la venta. De majors, que són més jovenets, no l'ha conegut. El programa no felicia, el bus en apunta, no sabeu què dient, com ha estat la casa?